La temporada ja està en marxa i sembla que els equips han fet els deures aquest estiu, tant en els despatxos com en la pista. Alguns amb més temps que els altres, ho hem de reconèixer. El nostre programa també ha fet els deures, això sí, al nostre ritme, com sempre. I aquest any, al igual que els equips, hem tingut baixes, altes i renovacions dins el nostre organigrama. A més, tenim noves seccions que anirem incorporant en la temporada. Què dius? Primer de tot, potser donar les gràcies a l'incansable Albert Casas, que ha sigut l'exemple d'altres i que ara se'ns ha anat a les Bahames, gaudint de les tombones, el sol i la platja. Vaja, hi ha algun còctel segur que deu fer. Tot i que deu tenir molt bona cobertura, perquè ja ens està enviant informació de primera mà de hoquei i del Club Gel Puigcerdà. No ho pot evitar. Sempre li agrada treballar i li agrada la ràdio. Un cop tancada la carpeta de baixes, obrim la secció de renovacions. Ha sigut una dura feina, però al final hem aconseguit el millor per les dues parts. Hem renovat, per exemple, amb l'Agnès Casamajor, la dona del gel, viatgera del club, la nostra Public Relations particular, negociadora, impecable, a l'hora d'aconseguir convidats al nostre estudi, capaç d'aconseguir qualsevol cosa menys que la Renfe arribi puntual a Puigcerdà. Això, però ho aconseguirà, no patiu, ho farà. Tenim també en Pau Bombardó, l'home dels diagrames de barres, els números i les estadístiques. Com bé ens diu sempre, els números sempre diuen la veritat. Gran apassionat del hoquei i de l'arbitratge en el món de la pilota. Prepareu-vos per veure arbitrar partits de la Champions ben aviat. També tindrem renovat, com sempre, en Josep Padilla, l'home dels mots i de les frases cèlebres, pendent sempre dels partits i gran estratega tant en l'estudi com en el seu tauler d'escacs. El tindrem a nosaltres a partir del mes de desembre, aportant tot sobre el gran món de NHL i també amb els seus acudits. Bé, els haurem d'aguantar, què hi farem? Vinga, va, espero que no el censuri, va. Un altre que renova nosaltres, com sempre, l'Àngel Tornero, l'home del Fem Història, sempre remenant i buscant dins la història del hoquei gel i del Club Gel Puigcerdà. El seu cervell sempre barrina coses noves i no para de pensar en noves iniciatives per donar a conèixer el hoquei i el nostre club. Un cop tancades les renovacions i amb la caixa buida, però ben buida, us ho puc dir, de veritat, hem fet nous fitxatges. Sort que no tenim obres per acabar el nostre estudi, que ja està tot fet. La Carme Mas, apassionada del món de la ràdio i del hoquei gel, orgullosa del seu poble i del Club Gel Puigcerdà. Ja té ganes de treballar i explicar-nos moltes coses. La veritat és que, com no l'hem pogut enredar, però contents de tenir-la aquí. Ho hem intentat, però al final encara no sé com l'hem pogut enredar, però de veritat, molt contents de tenir-la aquí amb nosaltres. En Bastí Antona va ser un gran referent al gel i porta un cognom que ja parla de hoquei, i això en sap un munt, de veritat, de hoquei. Aquesta temporada ens il·luminarà amb la seva visió particular del hoquei i coneix millor que ningú tot el que passa dins i fora de la pista. Un altre col·laborador que tindrem és en David Harner, creador del domini hockeyhielo.net, una pàgina que sempre està a l'última del hoquei gel, tant nacional com internacional, i un friqui del gel i malalt d'aquest gran esport, igual que tots nosaltres. També tenim aquí el Marc Escolar. Dir-vos del Marc Escolar que el 4 de setembre del 2020 fèiem el primer programa de PUC Ràdio 2.0 i dins d'aquell equip inicial hi havia un jove estudiant de periodisme, el Marc, us ho podeu imaginar. Ara ja és professional del medi i que aquest any el tornarem a escoltar de tant en tant, aquest cop des d'Andorra, on treballa actualment. Per tant, fixeu-vos quin equipàs tenim. Ja tenim l'equip al complet i el nostre preci ben content, contentíssim. Ja està tot a punt d'obrir l'ampolla de cava per celebrar les victòries radiofòniques que tindrem aquest any. No ens posem els patins, però vivim cada jornada i cada partit al màxim. Aquest és el nou equip i esperem de veritat que us agradi. Passen 25 minuts de les 7 del vespre. Benvingudes i benvinguts a la nostra pista particular. Molt bona tarda. Aquí comença un nou programa de PUC Ràdio 2.0. Amb Agnès Casamajor, Albert Casas, Pau Bombardó, Àngel Gutiérrez i Joan Ramon Vidal. Where it began, I can't begin to knowing. PUC Ràdio 2.0. Un programa d'hoquei de quilòmetre zero, ben natural, ecològic i biosostenible. Fet a casa.
Malalts i malaltes de hoquei, sigueu benvinguts a la ràdio Hoquei Gel. Ja és divendres, quines ganes, divendres 26 de setembre. Aquí comença el programa número 212 de PUC Ràdio 2.0. I ho farem avui amb l'equip al complet. Ja sabeu qui són, els hem presentat i ara els escoltareu mica en mica. Aniran arribant tots i anirem fent coses, ja veureu. Arrenquem tots plegats i com es podria ser, amb l'Àngel Gutiérrez, el superheroi de la bona música i del bon ritme, que ha tornat amb més ganes que mai. Ell és el super DJ que sobrevola les zones de la ràdio. Soc en Joan Ramon, li que voleu que us digui, estic com sempre encantadíssim d'estar aquí amb tots vosaltres, fins i tot una miqueta més que l'any passat. Vinga, va, és hora de començar, és hora de sortir al gel. Doncs vinga, que ja estem aquí, ens falta encara gent, però ja som uns quants aquí. Agnès, molt bona tarda, què tal? Hola, bona tarda. Contentíssima d'estar una temporada més aquí parlant de hoquei. Molt bé. Escolta, haurem de parlar amb aquest de la Renfe per això, Jo ja he perdut la batalla. Sí, tens tota la raó. Mira que no em rendeixo mai, però... Costa. Una altra de les veus que escoltareu ben aviat, d'aquí una estona, quan li toqui explicar les seves coses, és la Carme Mas. Carme, bona tarda, benvinguda. Hola, bona tarda. Contenta d'estar aquí? Encantada. Un plaer per nosaltres tenir-te aquí al nostre equip i ja veuràs, anem fent coses, anem xerrant, anem fent coses, ens ho passem bé, ja veuràs. I com sempre, l'home que no falla mai, l'incansable, com us deia, i que sempre està buscant un dia o altre noves coses que fer, l'Àngel Tornero. Àngel, bona tarda. Ben retrobats una altra vegada i se'n tornem-hi. Contents de veure't aquí. Content d'estar aquí. I d'estar aquí, estem tots junts. L'Àngel Gutiérrez, com he dit abans, el nostre superheroi, super DJ de les zones. Àngel, una més. Què tal? Bona tarda. Dóna gust de veure aquest estudi avui com està, Bueno, si anem a l'Intos.com no sé si cabrem, perquè semblarà... Sí, però bueno, algo farem. Doncs aquests són l'equip al complet, ja ho veieu. Anirem parlant més coses d'ells, ara sabrem més coses, ens explicaran i anirem començant aquest programa, com sempre, per parlar de ràdio, per parlar de hoquei i parlar de Clubs de Puigcerdà, que és el que més ens agrada. Un dels components de l'equip que no tindrem aquí perquè es connectarà de tant en tant és, com us deia, en Marc Escolar. No ha pogut estar aquí entre tots nosaltres, però ens ha deixat un petit missatge. Què tal, Joan Ramon? Bona tarda a tu i a tot l'equip. Primer de tot saludar-vos i també felicitar-vos perquè Puigcerdà pugui seguir amb el seu programa radiofònic de referència i que tots els aficionats i aficionades a l'hoquei puguin seguir atents a l'actualitat de l'esport. Per la meva part, explicar-vos que aquest any tindrem un equip nou a primera divisió. Tindrem l'Andorra Hockey Club a la parròquia de Canillo, on la seva presidenta Núria Samaniego i tot el seu equip de treball, juntament també amb el suport del Comú, han pogut tirar endavant un projecte com aquest, un projecte que, si bé és nou, la seva pretensió és consolidar-se a l'elit del hoquei gel nacional i a partir d'aquí han començat a fer una primera inversió petita amb contractacions com per exemple la de l'exentrenador l'ucraïnès Dietkovski, que havia estat al Barça Hoquei Gel. També han mirat de contractar diferents jugadors estrangers que venen a rodar-se la Lliga i a més també sabem això que han tocat una mica els clubs del voltant per a veure si tothom tindria els minuts esperats o podrien comptar amb altres jugadors. En aquest sentit, no sé si han tocat algú de Puigcerdà, però vosaltres en tindreu més informació i segur que en podem parlar per a veure com comença aquest nou derbi, aquest nou derbi que tindrem a primera divisió. Va, doncs anem pel sumari de la setmana. Gràcies, Marc, com sempre. Més endavant parlem amb ell en directe, ja veureu. El nostre equip de guionistes assalariats també ha tornat, per fi, ha costat, però ha tornat. I avui, després d'haver estat tota la setmana pintant vaques amb ratlles de cebre per tal d'estudiar si així es redueix el nombre de picades de mosques i mosquits, no ho sé, no ho han aconseguit, i us asseguro que ho han fet sense prendre cap paracetamol. Al final ho han deixat i ens han preparat el següent sumari. A la primera hora, i si no perd el tren, tindrem aquí la jugadora del Club Gel Puigcerdà, la Carolina Moreno, per parlar de l'inici de temporada i de com anirà la Lliga Iberdrola 25-26. També comentarem la primera victòria del sènior femení a casa.
A la segona hora repassarem els resultats de la setmana. Farem ja el prepartit de l'interessantíssim duel de dissabte de nou amb el Xuri, un Xuri renovat que ens donarà moltes sorpreses, segur, ja ho veureu. Sabrem què tal va el torneig Bihockey, com va anar de la nostra pista, que es va celebrar la setmana passada, i per fi coneixerem a tot l'equip del programa. Avui sí, els tindrem tots aquí, us hem presentat i de mica en mica aniran arribant. I com sempre, ja sabeu, això intentarem fer alguna cosa més, el que ens doni el temps. I ens toca, comencem programa, comencem l'equip i comencem amb les felicitacions. A qui ens toca felicitar aquesta setmana? Com està el pati? Està per fer una party. Celebrem el teu aniversari. Que gel aquí a la vila, primera setmana d'aniversaris, i aquest any, Joan Ramon, si em permets, saps que sempre faig d'aquelles coses de les meves? Claro. Què et sembla si comencem a ampliar la llista de jugadors? El que tu vulguis. Fem el sub-18 també? Vinga, va, fiquem també el No? sub-18. Ja que hi estem, doncs mira, aquesta setmana ens toca felicitar el Gerard Casas i a la portera del sènior femení, a la Carol. A la Carolina Moreno, que esperem que arribi, ¿no? Estarem aquí. Carolina, missatge important per Carolina Moreno. Te estamos esperando. Corre, no trigues. Ja trigues molt. Corre, que hem de començar. Moltes felicitats a tots, de veritat. I bé, doncs ja veurem qui més tenim la setmana que ve. Per molts anys, a la 1, a les 2, a les 2, a les 3, a les 4, a les 5, a les 6 i a les 7 i... Aviam, 1, 2, 3, ja hi som tots. Si vols tornar a escoltar aquest programa, sintonitza amb Ràdio Puigcerdà dissabte a partir de les 8 del matí. També pots connectar amb la nostra pàgina a Spotify o bé seleccionar el nostre web a internet. 7:33, anem per les notícies. El sènior femení del Club Gel Puigcerdà s'estrena amb victòria a casa. Important debut de les taratanes guanyant 6-0 davant el Quimeres de Valdemoro a la pista d'aquí casa, a la pista de Puigcerdà. Tenim debut a la Lliga amb un nou equip, l'Andorra Hockey Gel. L'equip del País Veí, entrenat per Danilo Dipkovski, va debutar amb una derrota davant del Haka. Avui, si podem, en parlarem una mica més. Molt bé, el Club Gel Puigcerdà comença amb derrota i amb 2 jugadors lesionats. Doncs sí, els groc i negre van perdre la pista del Majada Onda i des d'aquí esperem que els jugadors ceretans, Nacho Granell i el jugador nouvingut, primer partit amb la samarreta groc i negra, el Gianni, estiguin recuperats ja per aquest cap de setmana. I la Fet Hielo ha posat en marxa una nova plataforma que és la Fet Hielo Televisió. La plataforma, sota el nom aquest que acabes d'esmentar, el Fet Hielo TV, serà una eina estratègica per oferir un producte de qualitat a l'aficionat espanyol i captar potencials nous usuaris, que en diuen ells, del mercat europeu. De moment, important remarcar això, serà gratuïta, però es preveu que a partir d'octubre serà de pagament. Escolta, tu que tens idiomes, torna a dir com es diu, Fet Hielo com? Fet Hielo TV. Fet Hielo TV. Ens ho apuntarem, Perquè nosaltres que encara estem en TV i aquestes coses i tal. Perdona, i el jugador com es deia? Gianni, el nom? Sencer? Bueno, això ja és... Sabeu que jo fa anys que estic aquí en el programa, no? No fa falta que em feu novetades. Veig que te l'has saltat, dic, serà per alguna cosa, no? Bueno, és un nom d'aquests composts. Intenta-ho, va, intenta. Kluskeri Gianni Taverti. Molt bé, molt bé. Força bé, no? Fantàstic, no? Vinga, va, molt bé, som-hi. Doncs, com sempre, comencem regalant entrades, Agnès. Que tenim ja concurs preparat, que aviat el penjarem, Tenim concurs, sabeu? És quan està carregant, saps? Està a punt de penjar. Va a poc a poc. Allò, Li costa, està... No us ha costat a vosaltres arrencar avui, també? Bueno, si t'explico.
Doncs sí, tenim un concurs d'una entrada doble, o sigui, 2 entrades pel partit d'aquest cap de setmana que jugarà el Club Gel Puigcerdà, l'equip sènior masculí, davant del Xuri Urdin a les 10 de la nit a la pista de Puigcerdà. Us avanço la pregunta, si voleu, i així quan definitivament estigui penjada podeu anar tot ràpid a contestar. I és que la setmana passada vam començar la Lliga de loteries, ara ho repassarem, però va haver-hi un equip en concret que es va estrenar, que encara no havia jugat en aquesta Lliga. Quin és aquest equip? Vinga, va, que és la pregunta una miqueta... A veure, el nivell continuem igual que l'any passat, Bueno, Joanra, perquè és primer dia, la gent encara està dormida... La setmana que ve ja ens hi posem i ho compliquem, va. Vinga, va, doncs ho compliquem la setmana que ve. Doncs ja sabeu, si sabeu quin és aquest equip, ara ben aviat podreu contestar ja al nostre Instagram, com sempre, PucRàdio 2.0, i aquí després us direm qui s'emporta aquestes 2 entrades pel partit de demà dissabte aquí a la pista contra el Xuri. Doncs bé, hem avançat que la setmana passada va començar la Lliga Loteries, però no només van ser aquests. O sigui que comencem a fer el típic resultat de la setmana. Comencem amb la Liga Nacional de Hockey Hielo Loteries, amb el partit que ja hem esmentat, Majadahonda 5, Club Gel Puigcerdà 2. També tenim... El Pau és que encara està... Acabo d'aterrar aquí i ja em feu treballar. Està mirant el resultat. Encara està amb el futbol. Ja van jugar. No, estan jugant, no? Estan jugant, no? Després. Més tard. Ai. Vinga, el segon partit que també es va jugar aquest cap de setmana va ser dissabte a les 9 del vespre, Xuri 7, Porto 4. I la golejada, una de les golejades d'aquest cap de setmana és l'Andorra 3, Club Hielo Haka 12. I el segon enfrontament entre el Xuri i el Porto també van guanyar els de Sant Sebastián el diumenge a 2:15, Porto 2, Xuri 6. Saltem a la Liga Iberdrola de Hockey Hielo, amb la que podríem dir que és la golejada del cap de setmana, Xuri Urdin 22, Tartalo 0. O de la temporada inclús, ja ho veurem. També golejada Puigcerdà 6, Valdemoro 0. Saltem a la Liga Nacional de Hockey Hielo U18 amb un Futbol Club Barcelona 5, Huarte 3. També en U18, Valdemoro 4, Xuri 7. Majadahonda una altra vegada, aquesta vegada contra els Sub-18, Majadahonda 3, Club Gel Puigcerdà 6. Aquesta vegada victòria per ceretans. I per últim va tancar la jornada de U18, Huarte 2, Barça 4. Doncs bé, aquelles coses fantàstiques i les meravilles del directe que dèiem, ara mateix anirem a començar a parlar amb la nostra convidada, la Carolina Moreno, que no arriba. Carolina, t'has portat el taxi. Bueno, mentre ve la Carolina, anem a fer una cosa. Aprofitem que ja tenim un altre col·laborador d'aquí, que és ni més ni menys que en Bastí Antona. Bastí, molt bona tarda, què tal? Molt bona tarda, què tal? Benvingut aquí amb nosaltres. Anirem a parlar de hockey aquest any i parlarem de moltes coses. A més, hem de parlar ara més endavant d'aquest Xuri que ve aquest dissabte, Sí, exacte, partit difícil aquest finde i aviam què tal. Molt bé. Amb la Carolina, el que teníem previst per una miqueta ara quan ens arribi, és sobre aquesta, per exemple, aquesta primera victòria. No sé si
sí, va estar una mica alerta, però bueno, va ser un partit molt important pel Club de Puigcerdà. Jo crec que començar la temporada amb una victòria sempre és positiu, amb aquest 6-0 davant aquestes quimeres de Valdemoro. Un equip renovat que, la veritat, jo crec que aquest any, Pau, Àngel, ens pot donar moltes alegries, no? Sí, les quimeres venien amb... O sigui, tant els hi va costar les de Puigcerdà com les quimeres d'arrencar la primera part, però després crec que inclús el resultat va ser curt. M'explico? Perquè vull dir, elles van saber-se defensar bé i bueno, van entrar 6 gols, que és important, però podia haver estat més. Sí, coincideixo bastant amb el diagnòstic. Va ser un partit on es notava que era el primer pels dos equips, perquè van començar bastant a veure-les venir, amb aquella falta del ritme competitiu que no veus a final de temporada, però de tota manera es veia un Puigcerdà molt superior, que només li va faltar fer el primer gol per començar a engegar la maquinària, i tot i així aquesta golejada 6-0 és el que deia l'Àngel, jo crec que es va quedar curta en comparació amb la diferència que es va veure sobre el gel. Un Puigcerdà on la plantilla que dèiem que s'ha renovat bastant, que la veritat conservem per exemple a la Paula Jiménez, la Kiera Ojar, la Rosa Martí, que l'havíem tingut, havia marxat, ara ens ha tornat, per tant tornem a tenir aquí, important aquesta nova aportació de Rosa Martí, la Megan Norris, que ja teníem l'any passat aquí, la Zoe Pareja, que també ens repeteix, l'Alexia Jiménez, que també ens repeteix, i doncs, bueno, clar, es van fer un any més gran i cada vegada aquestes jugadores van agafant més ritme, no? I Joan, jo tinc entès que les ben dues canadenques més, també, però per un tema de visats o papeleo no estaven aquí. Molt bé, Aquest any les crispetes les haurem de tenir també a l'equip femení. Sí, tenen crispetes al femení. Jo femení, crec que sí. Vam veure bastants brots verds l'altre dia. Pau, i després també una cosa molt important, vam veure un entrenador canadenc. Correcte, sí. Que jo crec que aquest home ha imposat un sistema ja només començar. Molta pantalla davant de la porteria i molt per feina. Quan van arrencar, I molt actiu a la banqueta. Se'l veia també donant moltes instruccions, fent crits, allò que normalment els entrenadors poques vegades se'l sent fer allò crits a la pista, que el sentis des de l'altra punta, i aquest entrenador el vam veure... No sé com deu estar el tema de comunicació amb les jugadores, no? Per al tema de l'idioma, això igual ens ho podrà explicar alguna jugadora, però home, se'l va veure un entrenador amb intencions. Us ha agradat, vaja, no? Té molt bon aspecte, sí. No, us haig de dir que és un entrenador que des del primer dia que va trepitjar gel sintonia 200% amb pràcticament, per no dir totes les jugadores, s'ha integrat superbé aquí a la vila, i de fet us diré que a la mínima que falta algú per ajudar a entrenar nens petits o allò que a l'escoleta està saturada, és el primer que es fica els patins i ajuda. No, això és molt important. Si és una persona que crec que si segueix amb aquest ritme i amb aquesta sintonia farà molt, no només per l'equip sinó per al club, i que primer programa de la temporada, Àngel, queda't amb el minut que ja començo amb les meves prediccions. 23... Segon programa, Agnès, que aquí n'hi ha que vam treballar la setmana passada. A veure, clar. Hashtag We Love Renfe. No, però clar, que aquí hem de dir una cosa. La setmana passada, senyor Pau... Aquí donant el callo, Jo us haig de dir que us estava escoltant. Jo no us volia renyar, però ningú més, Jo us escoltava des de la meva fantàstica Renfe. Escolta'm, i que ha quedat la caixa buida, jo no ho sapigueu, però ningú més, Clar, no pot ser això, però bueno, va, és igual. Però ja he vingut jo aquí avui per fer prediccions de les meves. Vinga, va. Tindrem moltes alegries amb l'equip sènior femení. 19:45, l'Agnès ja fa una previsió de moltes alegries d'equip femení. Es mulla, l'Agnès és d'aquelles prediccions que es mulla. No, aviam, 19:45, som-hi. Lliga Iberdrola. I Copa. Lliga i Copa. Que sí, vaig a saco aquest any. Queda gravat. O sigui, veient la sintonia que tenen les jugadores amb l'entrenador, amb tot, jo fico la mà. Jo he de dir que també em pujo aquest vaixell ja el primer dia. Lliga Copa, si hem d'anar hi anem. Aviam. Aquest dia vaig veure el femení i la veritat és que la primera part era cartonada, però després vam veure una cosa que pot tindre optimisme. I que encara queden jugadores per arribar. Carme, veus l'optimisme? Home, per suposat, no vindré jo aquí a trencar-lo. No? I tant que sí.
Bueno, i Basti, tu que ets un home de seny. Sí, no, jo no fico, no sóc l'aigua fiesta, jo. No, Àngel, tu què? De fet, el Salva la setmana passada, l'entrenador Salva Barnola va dir que aquest seria l'any del femení. O sigui que ell, que entén d'això, si ho va dir, és per alguna cosa. Clar, anava a dir jo, si hi ha algun sopar en joc, jo voto contrari, si no m'ho diré al grup, no sé com ho veieu això. I si no anem a sopar igual? Bueno, va, doncs vinga, sempre igual has de jugar-te. Tindré que sopar dues vegades per la Lliga i per la Copa. Bueno, molt bé. Em faria molta il·lusió a mi aquest any fer doble rua 2 vegades, tant de Lliga com de Copa, que això ja seria, doncs, potser ja la cirereta, Però bé, això ja ens ho trobarem, parlarem mica en mica, a poc, i anem fent. Com us deia, estàvem parlant d'aquest equip femení i miràvem una miqueta les jugadores que us estàvem dient que teníem. Ens hi han quedat que teníem l'Alexia Jiménez aquí, la Georgina Pous, perquè estic veient aquí també, la Mireia Fernández, que tindrem, Agnès, la Sandra Tor, l'Ariana Pasqual, la Mercè Vilaró, l'Arlet Badia, que l'Arlet és jove, una jugadora molt jove. L'Arlet és la petitona que ella, si no m'equivoco, té 14-15 anys. Molt bé. Però és pequeña però peleona, Molt bé. Natàlia Girbés, l'Olivia Soler, la Carlota Riera i la Carla Iglesias, pendent de, com deien, aquestes dues jugadores que tenen que arribar, no? Bueno. Molt bé. Tenim temporada de programa per llarg, no? Sí, es van encetar una iniciativa que és fer els MVP a final del partit, que va començar el femení, i inclús des de la grada es troba molt bona idea. Jo vaig estar parlant amb unes de Valdemoro i molt bona idea, i a més el primer partit va ser l'Alexia Jiménez, la Pereiro, a l'MVP. Aquest partit que es va jugar aquí a Puigcerdà es va saldar amb aquest 6-0 amb parcials de 1-0, 3-0 i 2-0, i doncs bé, amb gols de la Kiera O'Hare, de la Megan Norris, 3 gols de la Paula Jiménez i un gol d'Alexia Jiménez. La veritat és que és un partit interessant. Potser, veient una miqueta la diferència de tirs, Bastien, 35 tirs al Puigcerdà, 7 tirs per part del Quimeras de Valdemoro, ens dona una miqueta que les Quimeres encara li falta una miqueta aquest any, Sí, segurament sí, o nosaltres anem molt bé. Sí, això també seria molt bé, Llavors tenim aquest 7 aturades per part de la Carolina Moreno, per tant aquest 100% d'efectivitat, i un equip, el Quimeras de Valdemoro, que va vindre amb una plantilla miqueta reduïda, que jugadors tenen la Gala Parra, Elena Sánchez, la Lucía Fuentes, la Clàudia Arroyo, la Jara López, la Gemma García, la Patricia Barroso, Guiomar Santos, Carlota Martín, Ángela Íñigo, Cristina Gallardo, Noelia de Santos, Zoe Baudet, Clàudia Arroyo i Brena Hoggins. De porteres doncs tenien la Dao Martín, que bé, doncs acompanyada... Ho va fer molt bé, aquesta portera. Van partir-se els minuts, van jugar meitat del partit l'Amanda Dao Martín. Amb la Montserrat Pepe, oi? Sí. Correcte, la segona meitat del partit la va jugar l'altra portera, i la primera part el Puigcerdà, tot i estar acartronat, va fer bastants llançaments a porteria i va fer molt bé aquesta portera. Ja dic, si no estaríem parlant d'un resultat molt més avoltat, i home, crec que també és just destacar la intervenció que va tenir Crec que va ser el que diu el Pau, la portera va parar el que tenia que parar, i més a més... Sí, perquè és que si el Puigcerdà hagués començat a marcar ja el primer llançament, com aquell que diu, és que podria haver sigut un... Perquè a les noies, a les de Valdemoro els hi faltava ritme, però bueno, després van anar ficant, i el que diem, la portera va ser clau també. Val. Doncs una de les coses del partit que, veient una miqueta els highlights del partit, sobretot ara utilitzant... Hosti, ho he dit bé, això? Highlights. Ostres. Joan Ramon, no, si al final acabaré aprenent i tot, és increïble. A la meva edat i encara que aprendrem coses aquí, veus que bé. Escolta, doncs, veient els highlights... Has vist que bé? No sé si heu vist el que corre l'aturada de la càmera que es posa darrere la porteria, que ara ho està fent molta gent, i aquí Puigcerdà s'ha posat l'aturada del president de portera de Puigcerdà, de la Caro, amb aquell puc que va per dalt. Si no ho heu vist, busqueu-lo, perquè està fet a càmera lenta, però és increïble com
li entra un tir, l'atura precisament amb la guarda, que el treu cap a dalt, i el puck queda rebotat i cau per darrere de la portera, que ho hagués entrat a gol, però ella amb el cazo aixeca el braç esquerre i amb el cazo doncs, aconsegueix parar-lo. És que una aturada d'aquelles de llibre. Jo no sé què em va agradar més, si el tir, que està molt ben fet, la primera parada i la reacció d'aixecar la mà enrere, així que no sé ben bé què dir-vos, quin és el meu moment preferit de tot, però sí que crec, així no tant per donar tanta importància a aquesta parada, que és espectacular, de que, ostres, mola no només veure les accions de joc, sinó donar-li aquesta importància, per dir-ho d'alguna manera, en el porter, i també tindre vídeos així de xulos, perquè sempre són els grans oblidats. Si marques bé i si no marques el porter, és l'única manera que parles d'un porter. Importantíssima la figura del porter. Ara d'aquí, abans de les 8, parlarem una miqueta, Àngel, o just després, doncs precisament de que aquest any el nostre memorial va ser dedicat a un porter, una de les persones importants en el hoquei i en aquest món. Com a data no negativa, però sí, em sap greu ser mala persona i a començar ja renyant una miqueta, vaig trobar a faltar molta manca de gent en el partit del femení. No? I això que vam veure les primeres mesures que ha pres la federació també per equiparar més els dos sèniors, el masculí i el femení. Vam veure per primera vegada en un sènior femení, tret de les finals, 3 àrbitres a la pista. Vam veure com va haver-hi passi de màquina després de l'escalfament, que és el que s'acostuma a fer també amb el sènior masculí, això no es feia amb el femení. Són mesures que està prenent la federació, crec que encertadament per equiparar i per fer pujar també el nivell de la lliga, donar-li la importància que mereix, i sí que és veritat que no va acompanyar tant l'entrada, en aquest cas, a la pista de gel de Puigcerdà. Val a dir que és el primer partit, que jo crec que encara la gent no sap que ha començat el hoquei, però sí que és cert que de cara als propers partits hauria de ser un aspecte a millorar, perquè ja que en aquest cas des de la federació s'està apostant, doncs aprofitem-ho, no? I pugem tots en aquesta onada, però ja et dic, crec que van ser molt bones mesures, tant això dels àrbitres a la pista, que jo crec que el fet de posar-hi 3 àrbitres li dones valor al joc i a la lliga i a la competició. I llavors després això, el tema aquest de l'escalfament, també això de l'MVP, que tot i ser una iniciativa del club doncs també dona joc i peu a que la gent doncs pugi a la pista i donar més espectacle, no sé, jo crec que va estar bé tot això. Carme, hem de fer que pugi més gent a veure el femení, Sí, no sé com es pot aconseguir, però s'ha de fer. Tots hem d'animar-nos i pujar. I sobretot també penso, com a aficionada, jo el que veig amb els partits de femení és que és com més endreçat. Jo quasi que l'entenc més, el partit. Vosaltres perquè en sabeu molt, però... És més endreçat. Saps? Sí, és com una mica més... I després el nivell que hi ha i el que han aconseguit aquestes noies és que s'ho mereixen i hi hem d'anar i tant. Basti, és molt important el tema aquest de jugar amb 3 àrbitres, evidentment, tant en masculí com en femení, però sí que és cert que fins ara doncs, és com si algú tingués la noció que el femení estava un esgraó per sota, només posant 2 àrbitres, traient un passe de màquina, com ens explicava el Pau. Doncs són coses que és molt important equiparar, perquè si estem veient el nivell realment, no ens oblidem que tindrem un mundial aquest any aquí a casa, per tant hi veurem el nivell que hi ha en un mundial, ja és un nivell bastant bo, jo crec que dels més bons que he vist en femení, per tant és molt important que ja comencem tothom s'ho comenci a creure això. Sí, bueno, més que res que si ve un mundial aquí i és que en els mundials i en tots els partits, no sé, bueno, els partits fora de l'estat espanyol, entenc que era la categoria masculina sènior, la categoria femenina sènior, és el mateix, sí. És el mateix a tot arreu. Sí que és veritat que aquí la categoria és més jove, diguem, és que fa menys anys que existeix, però no vol dir que perquè fa menys anys que existeix ha de tenir menys valor o no les mateixes condicions que un senyor masculí, no té cap sentit. Comentàvem això de l'MVP, la veritat és que qui decideix qui és l'MVP del partit? Són els entrenadors dels dos equips, un fa al contrari, fan el creuament.
Molt bé, o sigui, Valdemoro es va decidir l'MVP del Puigcerdà i Puigcerdà va decidir l'MVP de les Quimeres, no? Correcte. Molt bé, molt bé. Tanmateix es farà en masculí i en femení. És una novetat aquest any, com van explicar l'any passat el Salva Rigola, és una novetat per donar-hi... anar fent coses per fer-ho més atractiu tot. Una bona iniciativa, la veritat. Trobo poder fer això. Altres esports, com per exemple el handball que es fa, i en altres esports que també hi ha MVP dels partits. Bueno, i el hoquei mateix, amb els mundials, el guanyem a cada partit, Clar, a cada partit del mundial. I de fet es decideix l'MVP igual que es fa aquí. De la mateixa manera, sí. L'entrenador rival ho vota. Vull dir que tampoc és que haguem inventat la sopa d'all, però ens posem una mica a l'alçada del que s'estava fent, no? Crec que també toca que la Lliga, doncs també els clubs prenguin aquestes iniciatives per fer pujar el prestigi de la competició, per dir-ho d'alguna manera, no sé. Clar, important. De cara al jugador, o en aquest cas a les jugadores, motiva evidentment motiva que et donin un premi, que et diguin MVP del partit, però que a sobre tu faci l'entrenador contrari, jo crec que és algo que et motiva una miqueta més, no? Clar, jo penso que el que motiva al final és la recompensa col·lectiva, no? Però que està clar que si al final l'entrenador de l'altre equip et dona aquest premi, està clar que no diràs que no, però jo penso que el que agrada més al final és l'objectiu que es completa amb l'equip o el que puguis aconseguir, més que aquest al final és com un guinyo que et fa l'entrenador de l'equip contrari, que està sempre molt bé, i jo crec que això és més cosa del club cap a l'aficionat que no pas cap als jugadors. Però a favor de que es facin aquestes coses en els partits? I tant, sí, molt a favor, a part que dona més espectacle al final del partit, com que enganxa més a l'aficionat, és molt millor, però que no crec que li doni, un jugador no crec que li doni molt valor a això. Doncs ja sabeu, no us ho perdeu, de veritat, aneu a veure el femení, us esteu perdent algo que funciona, i després quan arribi el Mundial anireu a veure un partit i no coneixereu la majoria de jugadores, perquè clar, penseu que a la selecció espanyola tenim representació de Puigcerdà i pel nivell que estem veient potser inclús tenim sort i en tindrem més representació, però bueno, si hi ha un Mundial a casa és molt important que comenceu a pujar a veure ja els partits de la Lliga Iberdrola, que és molt interessant, i veureu una miqueta com el femení ha fet una progressió en 4 anys, més o menys, exponencial, la veritat és que ha augmentat moltíssim, tots els equips, i que aquest any jo crec que tindrem una bona lliga, i no veurem potser tantes diferències amb alguns equips, potser aquest nou equip que s'ha format, veiem què tal van, però jo no crec que vinguin gaires diferències. Sí, jo crec que és el que dèiem, que potser els equips que entren nous, els que entren, també ho estem veient amb la lliga masculina, els que entren nous, doncs evidentment els hi falta més rodatge, i això amb la lliga femenina també ho estem veient, però els que ja porten anys consolidant-se a la categoria cada vegada estan donant més nivell, més espectacle i més competitivitat. Doncs vinga, va, anem a fer una cosa, anem a escoltar les notícies, allà en què passa fora de casa nostra, en què passa al món. Després de notícies ja engegarem el segon bloc, en el que parlarem ja d'aquest partit que ens espera aquí a casa davant del Xuri. També, evidentment, tindrem el nostre Fem Història, el nostre minut d'història que ens farà Àngel Tornero. Avui un minut d'història molt interessant, perquè parlarà d'una persona que tots coneixíem i coneixem i coneixerem, ja el veurem. Parlarem una miqueta també, com us deia, d'aquest memorial que es va celebrar, i amb la Carme, amb l'Agnès i amb el Bastien també parlarem moltes coses. La Carme ens explica moltes coses dels joves, perquè clar, parlem del femení, parlem del masculí, però no us oblideu que cada vegada més els joves pugen, apreten i tenen moltes ganes. Això serà res, d'aquí un parell de minutets, just quan acabin les notícies. No us oblideu i estem aquí. Tornem. T'oferim 24 hores de programació pròpia als 365 dies de l'any. La millor selecció musical, informació, esports, contingut, entreteniment. Ràdio Puigcerdà, 107.9 FM, l'emissora musical de la Cerdanya. I ara, un minut d'història del Club Gel Puigcerdà amb l'Àngel Tornero. En el minut del Fem Història d'aquesta setmana
encetarem una sèrie de mites del Club Gel Puigcerdà. Un seria en Luis Fernando Marcelino Soroeta, Antito Marcelino per entendre'ns, un defensa llest, tècnic, lluitador i valent, amb un caràcter molt fort que no ha deixat mai indiferent a ningú, i un guanyador amb un carisma especial. Fill de Donòstia, va arribar a la temporada 85-86 per aconseguir la primera lliga de la història del club, guanyant també la Copa d'aquell any. Repetiria Lliga de Groc i Negre la 88-89 i a més de 2 copes més. Va marxar el 1997. Amb una bona col·locació i un grau alt d'exigència, no feia gaire amics al Gel. Sempre aniria amb els seus companys amb molta energia i ja de jugador es veia que acabaria sent entrenador. A més del palmarès, Antito se'l recorda amb molta estima per haver padrinat molts bons jugadors i per ensenyar-los a patinar a la vila, per ser un bon company i per haver-se integrat a la professió del poble. I fins aquí el minut del Fem Història d'aquesta setmana. PUC Ràdio 2.0, un programa d'hoquei de quilòmetre zero, ben natural, ecològic i biosostenible. Fet a casa. Doncs, Àngel, moltíssimes gràcies, com sempre. Avui ens has parlat de Tito Marcelino. Casualitat o ja ho tenies preparat, això? Tu pots creure que és casualitat. Sí. Tu pots creure que és casualitat. Va sortir... Molt bé. Nosaltres guardem documents de quan vam fer per Facebook, del Fem Història, i va donar la casualitat que vaig trobar aquest. Molt bé. Un jugador, Bastien, carismàtic, difícil d'oblidar, Clar, jo com a jugador no l'he conegut mai, no l'he vist mai, però com a entrenador des de luego que és una persona que és, quan està aquí el veus, saps que hi és, i es fa sentir i veure. Home, no deixa de ser que quan jo sí que havia vist jugar, perquè clar, ja no tinc cabell, quasi bé, llavors vol dir que ja fa temps que havia vist jugar, però sí que era un jugador que quan jugava estava molt implicat amb la samarreta que duia a sobre, inclús amb la gent d'aquí, com deia, s'ha integrat molt, i ara evidentment està molt implicat amb el Xuri, que és el seu equip, però quan el teníem aquí a casa, Àngel era un jugador que jugava molt per la samarreta i amb el seu amic Andrés. Sí, a més és el típic que no li agrada perdre ni el parxís. Llavors, tu si vols veure de mala fama amb aquest personatge és quan ell no és guanyador nat. Llavors, a més, té el caràcter de... És un líder que, a més, és capaç de ficar nerviós a l'entrenador contrari, perquè és... No com el Gordòvil, però... Jo us he de dir que el pas del Tito Marcelino per Puigcerdà ha deixat un llegat més enllà. La manera de ser, la manera de defendre els colors, la manera que té ell, com dius tu, Àngel, de líder, diguem. Ha deixat, perquè sempre que parlem, ja amb els més vells dèiem, ostres, és que això el Tito, vull dir que ha deixat petjada aquí on el club. Molt important aquestes coses, i a més, és el que dèiem, aquest sentiment que tenia és el mateix sentiment que té ara, evidentment, pel seu club, a casa seva, el Xuri, i ho impregnen els jugadors, no sé si ho veiem els partits. Una data que no sé si sabeu, està casat amb una noia de Puigcerdà. Correcte. Que viu a Sant Sebastià, però vull dir que ell va estar uns anys aquí, no sé si us recordeu del Bodegón també, vull dir, va deixar empremta aquí també. Molt bé. Doncs ja ho sabeu, aquest Fem Història que teníem aquí d'en Tito Marcelino, que el veureu demà a la pista contra el Club Gel Puigcerdà, i un Fem Història, com dèiem, abans que parlàvem dels porters i parlàvem de que s'ha de seguir més, aquest any aquest memorial, Àngel, que vam fer-ho d'un altre gran jugador d'aquí i d'un porter de la casa com era en Toto Barnola. Bueno, com bé vam fer el programa la setmana passada que vas fer totes les entrevistes, bé, aquest any era la tercera edició, es va començar amb l'avi del Bastien, que diguem es va encetar aquest dia de les estrelles amb el seu avi. I bé, diguem que Toto Barnola també és un altre nom històric junt amb el Marcelino Tona, no? Llavors d'aquí ve que a la tercera edició es va fer pensant en el Toto. També per la Tina i pel Salva Barnola, evidentment, pel seu fill. I aquí va tindre el resultat, el 10 de maig la vam liar com es mereixia. Molt emotiu tot plegat, gràcies. Sí.
Aquesta iniciativa ja és el tercer any que es fa i en principi anem seguint, com que hi ha quòrum. El Dia de les Estrelles és l'homenatge que fem pensant en la història dels que van ser els pioners i tot l'esforç que hi ha darrere. Llavors d'aquí ve que es faci aquest acte emotiu. També es va provocar de fer una matinal d'hoquei gel on està implicat des de les categories inferiors, poden vindre veterans, inclús alguna vella glòria hem aconseguit que es vestien pedins, i es fer el matinal i després fer l'homenatge. Amb el teu avi aquí vam començar, sí. Sí, bueno, de fet és que això és una superbona iniciativa, més també perquè recordem que el Club Gel Puigcerdà és, si no el més històric, un dels més històrics de l'estat, i que recordar els pioners del club no està de més, i a més és que és un món on ens coneixem tots. Vull dir que trobar-nos un cop l'any per recordar els vells temps i aquestes històries també està molt bé, i és un dia que es fa caliu i és una molt bona iniciativa, sí. Com bé dius, Bastien, s'havien fet homenatges, és evident que s'havien fet homenatges, però vull dir, el que intentem era buscar un cop a l'any, buscar una data, i segurament es busca a final de temporada, i també és com un final de temporada i una retrobada de tots, i bé, passar un bon dematí també. Sí. Important i gran iniciativa, com bé dieu. Vinga, passen 10 minuts de les 8 del vespre, tenim un concurs en marxa. Doncs sí, tenim un concurs en marxa a les nostres històries de l'Instagram del Puc Ràdio 2.0. Us diré que m'ha sorprès, perquè hem ficat una miqueta de trampa i hi ha bastanta gent que ha caigut a la pregunta trampa, i és que, sí, hi ha pregunta trampa, perquè recordem, sortegem 2 entrades pel partit de demà, de dissabte, a les 10 de la nit contra el Xuriurti, en el que estàvem comentant ara mateix, però s'ha de respondre bé a quin equip s'ha estrenat a la Lliga Loteries. Aviam, diguem-ho bé. Quin és l'equip que s'ha estrenat aquest any a la Lliga Loteries? És un equip que no és d'aquí, que és d'aquí al costat. Ens queda a prop, però us diré, sí que és cert que hi ha 2 equips nous a la Lliga, però un d'aquests encara no s'ha estrenat. I hi ha molta gent que està caiguent en aquesta trampa. Sí, sempre les fas la rebusco. Molt assequibles, però escolta'm... Podeu comprar sucre i xocolata, si voleu. Vinga, va, sí, ho anem enganxant. Doncs, com hem comentat a l'inici, l'Andorra Hockey Gel va començar un partit davant del Club Yellow Haka. Escolteu el que estem dient. I, doncs, posats a estrenar-nos coses, uns s'estrenen en un lloc, altres s'estrenen en un altre, i avui estrenem un nou col·laborador del programa, que és en David Harne, que va estar a la pista del País Veí i ens explicarà moltes coses. David, molt bona tarda, què tal, com estàs? Moltes gràcies, bona nit a tothom. Es un placer, es un honor formar parte de este programa, que lo sigo desde los tiempos del Pere Gendrau, y de verdad es emocionante para mí estar aquí con vosotros y empezar temporada. Surtir al gel. Surtir al gel, muy bien. Oye, contentísimos que estàs aquí. Per qui no ho sàpiga, en David Harne és precisament qui està fent aquesta fantàstica pàgina que tenim, que és hockeyhielo.net, en el que trobareu moltes coses de hockey sobre gel, tant nacional com internacional, i moltes coses de la Lliga i entrevistes realment que valen la pena. David, todo un trabajo lo de la página, ¿eh? Bueno, que os voy a contar a vosotros, con el programón que hacéis y todo lo que lleva de trabajo, ¿no? Bueno, es una manera de dar rienda suelta a la pasión, ¿no? Como otras, sin más. Está bien el programa. Bueno, estuviste en Andorra además en el torneo del Kramat de hobby hockey, también estuvieron los Cansats por allí también, pero bueno, estoy viendo el partido. ¿Y qué tal el partido que viste en Andorra con el Haka? Mira, te cuento, el partido de Andorra comenzó con los 2 equipos como midiéndose, con 0-3 en el primer periodo, la verdad que con muchos tiros de Haka, pero también muy buenas paradas de Nikita.
el portero lituano de Andorra. El segundo periodo pues continuó más o menos similar, se llegó al 2-8 con un Jaca ya más acertado y una Andorra que achacaba ya la menor cantidad de jugadores, ¿no? Es un equipo en construcción, les falta reforzarse y se le notaba un poquito. Ya para el tercer tiempo pues se habían ido acumulando mucha tensión, muchas cargas, bastante dureza, así que mientras Andorra metía el tercero, comenzó una pelea que al final terminó en tangana entre Gastón González y Joanet Casals. Gastón nos contaba después que se cansó de ver cómo abusaban mucho del joven Juan de la Casta, uno de los más jóvenes del Jaca, y pues cuando vio que le daban también un palazo encima en las costillas, según dijo Gastón, pues se tomó la justicia por su mano y fue a por él, ¿no? Entonces Nanín estaba en la grada grabando todo y los árbitros, pues tras revisar el vídeo, expulsaron a Gastón y a Joanet y alguno más se comió también minutos de sanción, ¿no? Vamos, pero que a 6 minutos del final ya estaba todo el pescado vendido. Y bueno, sí, eso. Sí. Un principio de un inicio de temporada, hombre, hay que ir poco a poco, hombre, los goles vale poco a poco, pero tampoco hay que ir ya pegándose todavía, aunque bueno, hockey es hockey, seamos sinceros, y cuando se está en la pista, y te lo puede decir Bastien, cuando se está en la pista es muy difícil controlarse, ¿no? Sí, no sé de què em parles. Jo que sóc de sang freda, no sé... Sí, ¿no? Sí. Tú, no. Sí. Un hombre de sang freda, un hombre de sangre fría, Bastien Tona. Pero bueno, ¿qué te pareció un poquito? Sobre todo, pues vimos un poquito que el Andorra iba con 2 líneas justas de jugadores, no tenía muchos efectivos, y vimos un poquito también los fichajes extranjeros de Andorra, no sé, un poquito cómo los visteis. Pues mira, extranjeros son, es que ya no sé cuáles son extranjeros, bueno, si son de Andorra, porque son 8 nacionalidades las que había en el equipo. Es verdad que los 2 estadounidenses hicieron una asistencia y un gol cada uno, destacaron en ese sentido con más acierto de cada puerta. El otro gol fue del ruso, Stavisky, y lo que se ve es que es un equipo que le falta engranarse, ¿no? Es un equipo que se espera que se sigan reforzando. De hecho, hoy, luego publicaremos en hockeyhielo.net, pero han anunciado un danés de 22 años, que es Ala, y bueno, es la 9ª nacionalidad ya dentro de los colores de la Andorra. Y nos queda ver cómo se les da este fin de semana, ¿no? Porque juegan contra Majadahonda, uno de los equipos duros, y contra Madrid, uno de los equipos que hay que ver, pero que se espera que sea un poquito más del nivel de Andorra, quizá, aunque todo un poco aventurarse, ¿no? Porque no sabemos qué equipo va a sacar Juan Bravo tampoco. Pero bueno, tiene pinta que será un equipo bastante serio, ¿eh? Una vez que se complete y que engrane, vamos a ver partidos interesantes con este equipo. David, uno de los protagonistas fue el portero lituano. Sí. Perdón. ¿No? ¿David? Sí. Sí, correcto. Uno no estuve, pero según me dijeron, el portero lituano en la grada se notaba que la con gente 22 le apoyaba años se ve que si no hubiera sido él. incluso más. Vale. Y del Jaca, David, estos fichajes que habéis hecho en Jaca, que en un partido empezamos a ver un poquito cómo se movían, ¿qué esperas o cómo ves este año a Jaca? Mira, de Jaca los 2 fichajes canadienses, el delantero y el defensa, no han llegado todavía. De hecho, uno ha llegado esta semana, pero no pudieron jugar el fin de semana. El otro tardará unos días. El que ha debutado es el portero, Juho Harvinen, el finlandés, y da mucha seguridad, porque es un tío muy grande, pero muy calmado también, ¿no? Aunque nos contaba Vincent Frilla, el entrenador, que también es nuevo, ganó la primera liga como entrenador ya con el Jaca hace 40 años, pero ha vuelto y nos contaba que va a dar la oportunidad a Bruno también, ¿no? Porque al final Jaca, los 3 porteros que tenía el año pasado se le han ido, el primero y el tercero vamos a ponerle orden, aunque no necesariamente, pero se han ido a Finlandia precisamente, el Pablo Salvador, que era el que estaba un poco en medio, se ha ido al Barça, entonces de repente el Jaca no tenía porteros y pues recupera a Bruno del Huarte, que hace un esfuerzo de ir desde Madrid. Y entonces el entrenador dice que va a jugar con 2 porteros todos los partidos de momento, cosa que también es interesante de ver. El único extranjero, por tanto, fue el portero y la verdad que respondió bastante bien, aunque seguramente Jaca tenía más potencia de tiro que Toro. Bueno, David, hablando de porteros, jugaron los 2 e hicieron un muy buen papel ambos. Sí, la verdad que sí.
Como os digo, no es que tirara mucho en Andorra, pero porque al final pues las situaciones de dominancia se daban siempre por el lado de Jaca, pero sí que hicieron muy buen partido, sobre todo porque también llevaban una semana escasa de hielo, ¿no? Y eso se nota siempre al principio de temporada para un portero sobre todo. Sí, tienes razón, se nota. No te vayas todavía, David, porque ahora vamos a hablar del partido de aquí Puigcerdá con el Churi y también hablaremos un poquito de este Churi que viene aquí. Y bueno, en más partidos que vayamos viendo, pues continuaremos. Quédate con nosotros, porque ahora vamos a empezar ya a hablar de lo que nos viene esta semana. Dèiem, vinga, va, demà a les 10 de la nit a la pista del Club Gel Puigcerdà, Churi, amb arbitratges d'en Marc Guillem, i com a línies tenim l'Alba Luis Calero, que ja la coneixem, i l'Eric Espada. Serà un partit que no podeu faltar, és un partit trepidant. El Club Gel Puigcerdà ha d'aconseguir la primera victòria de la temporada, perquè serà molt interessant començar ja fent punts. Pau, una miqueta important fer aquests punts, ja que a l'inici de temporada anterior en aquest varia una miqueta, La veritat és que sí, canvia, perquè de fet la temporada passada la Lliga va començar contra el mateix rival i a la mateixa pista, contra el Majadahonda, però en aquella ocasió sí que el Puigcerdà va aconseguir guanyar amb un resultat ampli d'un gol a 6, i aquest any en canvi comencem a 0, no? Però bé, canvien les coses sobretot en aquest sentit, perquè el Puigcerdà la temporada passada no li va arribar la primera derrota de la temporada fins a finals d'octubre contra el Jaca, on vam perdre aquell partit a la pista de Jaca, un partit molt lluitat, però que no va arribar fins llavors la primera derrota, i en aquest cas la primera derrota ha arribat a la primera jornada. Però això no vol dir res, perquè ja sabem que aquí el hoquei la temporada és molt llarga i que moltes vegades tampoc la lliga regular no pot definir res si al final arriben als play-off i ho canvien tot del revés. Pel que fa al Churi Urdin, de la temporada passada aquesta, hi ha el canvi de que la primera jornada la van jugar contra el Guarte i van aconseguir guanyar, però a la tanda de penals, el shot-out, i el segon partit que ja van jugar va ser precisament contra el Puigcerdà també, en aquell cas a Sant Sebastián, i el Puigcerdà va aconseguir guanyar per 3-5. Per tant, inicis de lliga diferents pels dos equips, i es tornen a trobar en aquesta segona jornada. En aquest cas a Puigcerdà veurem com evoluciona la ratxa. No és moment per treure cap tipus de conclusions, Vull dir, en aquest cas els números poden no dir la veritat. No poden dir, home, sempre... En aquest cas poden no dir-la tota. No dir-la tota. Basti, ens espera un partit, jo crec que emocionant, no? Bueno, clar, el partit superinteressant i molt complicat, no? El Churi ve d'uns anys d'hores baixes, portava 2 o 3 temporades, el que dic, hores baixes, no tinguent el nivell esperat d'aquest club tan històric. El que sí que sabem que el Tito Marcelino ha tret el seu caràcter que té dintre de guerrer, i per lo que tinc entès s'ho ha muntat ell i ha aconseguit patrocinadors i poder aconseguir els fitxatges que té. També he vist m'he fixat amb el partit de la setmana passada, amb els partits de la setmana passada, que té també fitxatges nacionals, que també suposo que bona feina seva. A la destrucció del Guarte l'ha aprofitat, i bé, un Churi, llavors és el que dic, amb 4 fitxatges estrangers que repassarem i alguns fitxatges nacionals, si no evita pels 2 títols seria un fiasco, crec. Vinga, va, que serà un Churi d'aquests que ens agradarà veure. Anem a escoltar una miqueta què ens diuen els 2 entrenadors precisament d'aquest enfrontament de demà. Molt bona tarda, Salva. Primer partit complicat a Madrid contra un rival gens còmode. I demà, un Churi que ve de guanyar el Porto i amb moltes novetats. Què esperes de l'enfrontament d'aquest dissabte? Bueno, el Churi, què dir, un vell conegut, el Tito Marcelino, la veritat que l'any passat va ser un equip que va entrar a play-off pels pèls, veiem que tenia moltes mancances, un equip molt,
molt justet d'efectius, i aquest any és tot el contrari. S'ha reforçat amb 3 finlandesos, 2 jugadors d'atac i un porteràs a darrere, un porter molt bo que ve de segona finlandesa, amb un nivell molt alt, i després s'ha reforçat amb el Joan Vallès, jugador amb un nivell brutal, l'equip nacional, i després amb un Oriundo, no sé com es diu aquest nano, un nano que ha arribat, que ja té família basca i ha tornat cap a Sant Sebastián. Però tot això li afegim els 3 jugadors de Huarte, més els 3 jugadors de Bipolo, de Vitoria, que estem parlant d'una plantilla pràcticament de 10 jugadors nous, amb un ritme també brutal d'entrenaments, i aquí vindran a donar-ho tot, no? Després de lo malament que ho van passar l'any passat. No serà gens fàcil, a més juguen amb 4 línies, amb bon ritme, o sigui que ens espera un rival molt complicat. Està clar que aquest any els partits estaran molt més igualats que l'any passat. En el partit de la setmana passada vam tenir 2 jugadors lesionats. Creus que podràs comptar amb ells per aquest dissabte? El Jani sembla que s'està recuperant prou bé, i jugarà 100%, de moment encara aquesta tarda provarem d'entrenar avui divendres, a veure què tal. Jo crec que sí que estarà en condicions, no 100%, però per jugar bé. I després el Nacho veurem també, aviam com evoluciona avui a l'entreno, tampoc forçarem gaire, i aviam si es pot canviar, és el que està una mica més arrossegant molèsties. Degut a les baixes que hem comentat, els joves van tenir que suar la samarreta al màxim en el seu debut. Demà li tocarà de nou sortir a per totes? Tenim els nanos que pugen fort, aquests nanos de 16 anys, l'Uri Pérez, el Sasha Brugada, el Martí Costa i el Gerard Casas, que van debutar, van fer els seus canvis. Sí que és veritat que uns menys que els altres, però ja van tindre els 6 o 7 canvis cada un, i aquest cap de setmana tindran que jugar i donar-ho tot. Per ells és un premi, són molt joves encara, s'ha d'anar poquet a poquet amb ells, però que ja tinguin els seus primers minuts amb la categoria absoluta, la veritat que fa goig, i a més són nanos que estan preparats. Muy buenas tardes, Tito, y enhorabuena por la victoria en el debut de la Liga. Una buena manera de motivar al equipo en este inicio de esta complicada temporada, ¿no? Bueno, empezar ganando siempre es bueno, y más en una competición que es tan corta como la Liga Española, pero bueno, esto acaba de empezar, todavía no hay que pensar en ninguna cosa ahora, simplemente han sido 2 partidos donde sí es verdad que hemos jugado bien, pero bueno, todavía nos falta mucho para llegar al nivel igual de poder pensar en algo más, Entonces, bueno, vamos a seguir en este camino, y yo creo que poco a poco el equipo va a ir creciendo, y que bueno, podemos hacer buenos resultados y podemos disputar todos los partidos. Este año el Churi se ha reforzado. ¿Cuáles son las expectativas para este año que empieza? Bueno, en principio las expectativas son poder llegar a jugar el playoff, Una vez que lo consigamos, si es que lo conseguimos, pues ya podemos pensar en alguna cosa más. Bueno, de momento las expectativas están ahí, ¿no? El equipo es nuevo prácticamente, con mucha gente nueva. Sí es verdad que hay gente de calidad, pero hay que acoplarse poco a poco, hay que ver partido a partido y ver un poco en qué sitio, en qué lugar exactamente nos encontramos para poder disputar algo más que unos playoffs. Mañana partido contra el Club de Puigcerdà, un equipo renovado. ¿Qué esperas de este enfrentamiento con los jugadores de Salva y Dani? Bueno, el partido de mañana es un partido difícil, un partido complicado. Siempre contra el Puigcerdà son partidos muy, muy complicados, más jugando en su pista. Por el equipo que tiene el Puigcerdà, campeones de Liga el año pasado, un equipo muy sólido, muy fuerte, llevan tiempo muchos jugadores jugando juntos, por la pista en sí, por el viaje largo, de la manera que hacemos todos los viajes de llegar 1 hora antes del partido, por la altura que los jugadores siempre se quejan aquí de que por lo menos el primer tiempo es muy asfixiante. En fin, no va a ser un partido fácil. Tenemos la pequeña ventaja de que bueno, hemos ganado los 2 primeros partidos y vamos con un poquito de, digamos, de confianza, de soltura. Ellos en cambio han perdido el primero y eso bueno, puede ser bueno o malo. Tienen que salir a ganar como sea, porque ellos sí que se están jugando algo más importante, dado que juegan en casa y que han perdido el primer partido. Pero el partido no va a ser fácil.
Vamos con unas cuantas bajas importantes, pero vamos a intentar dar el máximo y intentar traer un buen resultado, aunque sea difícil. PUC Ràdio 2.0, un equip que aprèn i sap on va. Doncs va, que ens prepara un partit Bastien. Bueno, aquestes bajas importants sempre sabem que miraculosament amb un paracetamol a l'últim moment sempre s'arreglen, no? Sí, no havia escoltat el Tito encara, però bueno, veient el discurs que té és com de... amb la calma, però sabem que segons la plantilla que té i les dues victòries de la setmana passada, jo penso més que ja podem vigilar nosaltres a l'hora de rebre aquest equip, perquè llavors, com deia, si vols podem repassar una mica els fitxatges que té aquest any. Sí, correcte. Té, doncs, com deia el Salva Barnola, tenen un porter finlandès que ha jugat 4 anys a la segona divisió finlandesa, és a dir, és un molt bon nivell. Sapiguent lo important que és tenir un porter en condicions, no fa falta dir que ja és potser el millor fitxatge que tenen. Un altre finlandès, també de Tampere, els dos són de Tampere, davanter, també jove, és un jugador que va jugar l'any passat amb el Logroño, que si mirem els seus números, va jugar 15 partits amb el Logroño, sapiguent els resultats que va fer el Logroño l'any passat, i ell va fer 30 punts de 15 partits, és a dir, són 2 punts per partit amb el Logroño. No està nada mal. Un altre finlandès, també, doncs també un davanter que també ha jugat 4 anys també a segona divisió finlandesa, i ara ha aparegut aquí a Espanya, doncs, jugant amb el Churi, que també té pinta que farà la diferència a la Lliga. I llavors, com deia el Salva, també tenim un espanyol, un estadounidenc espanyol, Diego Alonso, que ha jugat a diverses lligues americanes, que no he vist el nivell, però tots els jugadors que venen dels Estats Units ja venen amb un ritme, si més no amb un ritme diferent que els d'Espanya. Tenim també els jugadors que venen del Huarte, com deia el Salva, del Huarte i el Joan Vallès, que venia de l'Oporto. El Joan Vallès és un conegut d'aquí, ja que és un jugador que jugava al Barça, és del Barça. I és un jugador internacional, juga amb la selecció espanyola i és un jugador molt tècnic, amb un molt bon tiro. També tenim el Hugo Pérez, que jugava l'any passat, va jugar una temporada a Txèquia, i és un jugador de Vitòria, crec, i és un jugador jove i molt bo, per lo que he vist, per lo que diuen els números. I clar, tot això li hem d'afegir en aquesta plantilla, en el veterà, i més que bueno, ja ho ha demostrat tota la seva carrera amb el Churi i diversos equips, amb el Juan Muñoz, que és un seguro de vida, i a part que la seva experiència ho deia sola, més els jugadors de casa que són també de qualitat, que hi ha el Matías, l'Ander Arraras, que també va passar per aquí, que sabem que és un jugador molt potent. És a dir que, bueno, el discurs que té el Tito d'aviam si ens classifiquem pel playoff, jo diria que no, que és un equip que lluita pels 2 títols, i demà serà un partit molt important, ja que és un partit a casa, que és important sumar els 3 punts. Pau, deies que sí, quan parlàvem ara de l'Hugo Pérez, estem veient un Churi que sí, que aquest any sí, no? Jo crec que s'ha reforçat molt i molt bé, i amb jugadors joves que pugen amb molta força, i que deia que sí amb el cas de l'Hugo Pérez, perquè és que jo recordo veure'l jugar amb categoria sub-18 amb el Bipolo, i ostres, era un espectacle de jugador, és a dir, és que ho feia tot sol. Vull dir, d'aquells jugadors que hi ha en categories sub-18 ja veus que destaquen molt, que es carreguen l'equip a l'esquena i que pràcticament et poden fer un gol de punta a punta a la pista que no l'has ni tocat.
dels que fan ràbia perquè no estan al teu equip. Claro. Básicamente. Sí, claro, bueno, pues eso ya pasa, eso ya pasa, David, estábamos un poquito de los fichajes y lo que nos puede traer el Churi. ¿Quién destacarías tú un poco de fichajes del equipo que mañana se enfrenta a Puigcerdà? Mira, a mí me parece muy interesante. ¿Se me oye bien? Sí, ningún problema. Vale. La figura de Diego Alonso, porque no solo viene de Estados Unidos, es que empezó a jugar en el Churi, o sea, él aprendió a jugar a hockey en el Churi, entonces tiene la cultura del club, tiene la edad, tiene 21 años, hizo 25 puntos en 31 partidos la temporada pasada en una de las ligas estadounidenses. Yo creo que él es uno de los que pondría el foco. El portero, por supuesto, también, un portero finlandés que va a subir bastante el nivel en las porterías, los dos porteros finlandeses, el de Haka y el de Churi, con el que comentábamos de Andorra, ¿no? Y después, pues Joan Vallès también es un poco la incógnita porque viene de cambiar mucho de equipo, ¿no? Del Barça, al Porto, ahora el Churi. Hay que ver si se adapta, pero también es una joven promesa española, ¿no? Que seguro que dará que hablar. Luego, me gusta mucho también, o sea, destacar el bloque, ¿no? De tanto jugador que viene del Huarte, que ya llevan jugando juntos mucho tiempo, que se conocen, que probablemente pues formarán parte de las mismas líneas. Y creo que ese es el potencial, ¿no? Que tiene Tito en sus manos, que es bastante. El Churi me parece que va a ser uno de los equipos que va a estar dando mucho que hablar. Lástima, Basti, perder el Huarte este año, ¿eh? Sí, és una... Llàstima. En català, no? Sí, cap problema. És una llàstima perquè era un club, ostres, era un equip que amb aquests 3 anys han fet una pujada de nivell i bueno, els números no enganyen, que l'any passat i fa 2 anys es van classificar per al play-off. És un equip que estava només amb projecció i estava els nens de casa cada cop agafant nivell. És una pena que no han pogut sortir aquest any. Clar, haguessin fet 10 equips a la Lliga, que hagués sigut un número rodó i un número històric, perquè no s'ha vist mai en aquesta Lliga. Bé, també pagarem els plats trencats, ja que diria que els millors jugadors del Huarte han aterrissat al Churi. Echaremos de menos al Huarte, David, la verdad es que sí. Oye, ahora que hablamos del Churi, el Churi se estrenó contra el Porto a doble partido, pero hemos visto de que realmente solo le han dado un punto. Más bien, lo que ha pasado es que al Porto le han restado un punto. Si la gente mira la clasificación va a ver que está con -1. Y esto es porque a 6 minutos del final decidieron abandonar el partido. Se quejaron del arbitraje y pues desde la grada parece ser, según me dijeron testigos, que el presidente del Porto dio la orden y el entrenador lo expulsaron y entonces empezaron a irse hacia el banquillo y no terminó el partido. Eso es lo que ocurrió. Sanció disciplinària i -1 puntos para el Porto. Sí, bueno, l'acció pels que no heu vist el partit o no heu vist el vídeo és bàsicament que va haver-hi l'expulsió d'un jugador. Llavors era una jugada que es començava amb un 3 contra 5 perquè ja tenien un altre expulsat i de cop i volta veus que els dos jugadors que estan a la banqueta expulsats creuen la pista, s'obren ells mateixos la porta, creuen la pista i surten. I a mesura que ells van sortint tots els seus companys van abandonant el gel, menys, em sembla, no us enganyaré, 3 o 4 jugadors del Porto i el porter, es parla i es dona el partit per guanyar pel Churi. Bueno, un equip que sempre dona que parlar, aquest Porto, y bueno, y esperemos, no sé, a ver si de cara a próximos partidos esto funciona. Oye, David, vamos a seguir ahora ya hablando de los pequeños y tal. Quédate con nosotros si quieres, nos vas escuchando y al final del programa pues hablamos un poquito todos juntos. Primer día, oye, pues muchas gracias, la verdad. Vamos a continuar haciendo esto. Y es fantástico poder hablar contigo, porque vemos otra visión del hockey, quizás de otros equipos, que desde aquí pues casi a veces no podemos ver. Y además, vuelvo a promocionar tu página de hockeyhielo.net, de verdad. Todo el mundo que le guste el hockey hielo, que la siga, porque... Oye, una pregunta, de verdad, muy rápida. ¿Cómo tú lo haces? ¿Dónde sacas el tiempo? Tiene trampa.
Estoy manejándome con los algoritmos de la inteligencia artificial y mi intención es llegar a conseguir que se haga sola. Estoy entrenando para que, jugando con la inteligencia. Claro. Aquí no hemos llegado. Así me libera el tiempo, pero la podemos disfrutar. Oye, pues muy bien, un placer. Bueno, pues quédate con nosotros que seguimos porque, clar, ara tenim unes entrades, no, encara, que parlar? Sí? Tenim unes entrades que en menys de 10 minuts tenco. Doncs pues vinga, va, 10 minuts i tanquem les entrades, com ens deia l'Agnès. Recorda la pregunta, va, vinga, va. Ràpid, tothom les... Jo crec que el David, inclús que ens entén i ja sap de quin equip parlem. Doncs vinga, repeteixo superràpid, a les històries del Puc Ràdio 2.0 teniu 10 minuts per votar i encertar la resposta per guanyar 2 entrades pel partit de demà a les 10 de la nit contra el Xuri, el partit que comentàvem fins ara. La pregunta és fàcil, però té trampa. Quin equip ja s'ha estrenat, repeteixo, ha estrenat a la Liga Loteries d'aquesta temporada? Vinga, va, que és fàcil i no fa gaire hem parlat una miqueta d'ell. Basti, aquest dissabte ens ho passarem bé. Ens ho passarem bé i aquesta temporada en general ens ho passarem molt bé, sí. Sí, perquè tenim una miqueta, jo crec que Àngel i Pau tenim uns equips, sembla que tenim equips punters i que tindrem realment un final de temporada jo crec que emocionant, no? Diguem que aquesta temporada és il·lusionant. A part de 9 equips, es veuen uns moviments que pot estar molt divertit. A més 2 clubs nous i... Molt bé. Sí, jo crec que tindrem una de les lligues, no sé si més igualades, però més competides dels últims anys. Doncs vinga, va, que així sigui. Jo tinc una pregunta per la Carme i una altra pel Bastien. Salva Barnola, la setmana passada va dir que debutarien uns jugadors U18 amb l'equip sènior, així va ser. Ara ens acaba de dir que també tornaran a jugar. Una pregunta per la Carme, què se sent com a mare? Gerard acaba de fer 16 anys, fa una setmana. Què sents tu com a mare quan el veus a la pista jugant amb jugadors molt més grans? I el Bastien, que ha estat en aquesta posició, no? Quan era molt més jove, també què se sent? Doncs mira, Àngel, jo em penso que el Gerard va tenir el millor regal d'aniversari potser de la seva vida, perquè justament el dissabte dia 20 era el seu aniversari, feia els 16 anys. Correcte. I quan es va veure convocat i el Salva i el Dani li van dir, doncs la il·lusió va ser enorme. Jo penso que el que senten és una sensació de pertanyença, uns colors a dins i com un orgull de dir, ostres, estic aquí, no recordo, jo crec que devia tenir 5 anys o així, i amb 16 anys, mira on estic, a la banqueta, ja amb l'equip. Penso que el de menys eren els minuts que van poder jugar, això penso que els hi és igual, sinó el sentiment aquest de dir, doncs estic arribant a l'equip i jo penso que estaven super orgullosos i super agraïts, tots 4. Sí, i referent a la teva pregunta, doncs, què t'he de dir, no? Un nen, perquè encara ets un nen, encara que ara les coses cada cop són més anticipades, però amb 16 anys encara ets un nen, jugar amb jugadors, amb els teus ídols, pels apassionats del hoquei. Jo quan vaig viure això era com el millor que m'havia passat fins ara en aquell moment, no? Perquè tota la vida veient el Salva, el Moro, el Casas i el dia que vaig jugar amb ells era com no m'ho puc creure, no m'ho estic creient i he de fer el millor que pugui i igual no vaig ni entrar, però és un premi, està clar, i s'ha de seguir evidentment treballant perquè no es quedi només amb aquest premi, sinó que vinguin premis més importants, però està clar que això és un pas en una carrera d'un jugador de hoquei molt important. Doncs aviam què passa aquest cap de setmana, ja veurem. Jo sé que la Carme no vol dir, però sé que ha fet un termo de 2 litros de valeriana per dissabte anar a veure aquest partit. Aviam què passa, no fos que, i esperem que no, però allà anirà amb el termo. Doncs, Carme,
després d'aquesta valeriana que t'hauràs d'aprendre segurament dissabte, que encara jo sé que te l'aprendràs, però no passarà res, fantàstic. Comencem la temporada tots a top, hem parlat ja dels sèniors, hem parlat d'aquests U18 que ja tenim aquí, els U15 amb una Copa Euskadi que ens explicaràs una mica, però és que els més petits de la casa també arrenquen i vam tindre ja aquí, vam poder gaudir ja dels més petits amb la B-Cup, no? Sí, Joanra, escolta, abans de tot et vull dir que quin plaer, no?, el de poder estar aquí amb tots vosaltres. Em fa especial il·lusió, perquè m'estic rodejant aquí de persones que teniu molta passió i que ho feu de manera voluntària. Llavors el resultat és aquesta aposta segura per disfrutar una estona i perquè les coses surtin superbé. Però bueno, no m'enrotllo, segueixo parlant de hoquei, és això pel que hem vingut aquí. I vinga, comencem parlant, com dius, del torneig aquest que hi va haver, el B-Hockey Cup, un torneig celebrat per tercera vegada aquí a casa nostra. Com sabeu, és de categories inferiors. Els 2 primers anys van ser de U13 i U11, i aquest any ha sigut U13 i U15. Com ha anat això? Doncs ha durat 2 caps de setmana. El primer cap de setmana va ser el 13 i el 14 de setembre i hi van haver 6 equips. Van ser el Puigcerdà groc, el Puigcerdà negre, el Barça i 3 equips francesos. Aquest cop va ser molt internacional. Aquests equips van venir de Bordeus, de Montpellier i de París. La victòria final va ser per l'equip local, el Puigcerdà negre, després de jugar la final amb l'equip de París. Estem parlant de la categoria de U15. I aquest cap de setmana passat, el 20 i 21, els 6 equips van ser el Puigcerdà groc, el Puigcerdà negre, el Barça, el Xuri, el Bipolo i el Haka, de la categoria U13, amb victòria final pel Xuri, que va disputar la final contra el Barça. Penso que és important valorar que és un torneig molt ben organitzat per un equip de persones amb moltes ganes i super dinàmiques. Penseu que hi ha una aplicació, es disposa d'una app que es diu Turnify, que permet tenir tota la informació del torneig i anar seguint els resultats en directe. A més, es fan sortejos, es donen bosses de promoció turística a la vila a tots els participants i es fa un regalet, un detall. Aquest any ha sigut una samarreta i un bidó per l'aigua. Molt bé. En total, quanta gent hem tingut per aquí? Doncs hem tingut 180 participants entre els 2 caps de setmana. Vol dir que s'han mogut i allotjat aquí a Puigcerdà, doncs imagina't, unes 250 persones vinculades al torneig. Aquesta dada jo opino que és superpositiva per un poble receptor de turisme com seria el nostre, no? I, per exemple, com a curiositat, doncs, no sé, saber que els de París van venir amb aquest tren nocturn i que les nenes del Haka van venir d'acollida. Aquesta acollida ens ha anat bé perquè la setmana vinent les nostres jugadores van a un torneig a Haka i llavors doncs, ja tenen l'acollida allà. Molt bé. I com a últim, parlant d'això del torneig, vull dir que les categories d'U9 i U11 faran el torneig gelat els dies 7 i 8 de febrer aquí a Puigcerdà, que ja en parlarem, però que ja es veu que treballen en moltíssimes categories i penso que és algo molt important, molt bé. I si vols, Joan, ara et parlo d'aquest cap de setmana, aquest que ve. Euskal Copa, no? Exacte. La categoria U15, doncs, viatja cap a Sant Sebastián. És un clàssic de pretemporada, no? Cada any es juga en un lloc diferent del País Basc, un any a Vitòria, l'altre any a Sant Sebastián, que és on es farà aquest any, i acompanya l'equip l'Albert Casas. Porta 16 jugadors. No para, eh? No para. No para. I bueno, sort en tenim també, oi? Sí. I es faran dos grups amb 7 equips en total i bueno, serà tot el cap de setmana, dissabte i diumenge. O sigui que penso que des d'aquí els hi hem de desitjar molta sort. Doncs interesant. David, estás por ahí, ¿verdad? ¿Nos ves? Sí, hola, ¿qué tal? Oye, la B-Cup que bueno, que también, claro, es importante, sobre todo las categorías inferiores. Haka, pues los chavales lleváis muchos años trabajando en ello, pero la verdad es que cada vez nos gusta más ver todos los equipos como la cantera va subiendo y cada vez tenemos más jugadores y más jugadoras. Sí, la verdad que sí. De hecho, en Haka uno de los problemas es el número de jugadores actualmente en el equipo senior, porque ¡qué envidia! ¡Qué suerte! Salen muy buenos jugadores de la cantera y al final casi cuesta encontrar sitio. Lo que pasa es que Haka, como en Puigcerdà, tiene también ese hándicap de que la gente se va a estudiar, ¿no?, a otras ciudades. Entonces, son canteras para todo el hockey español, yo creo.
Importante esto que teníamos. Carme, moltíssimes gràcies. Doncs, escolta, fantàstic, no? Dóna gust veure aquests jovenets com van pujant. Sí, dóna gust com van pujant i el número que són moltíssima gent, nois, noies, i això doncs és un gust i tant. Vinga, 10 minuts per les 9. Agnès, anem a tancar el concurs ja, no? Seria moment de tancar el concurs. Tanco? Sí, no? Tanca el concurs. Va, tanquem el concurs, s'ha acabat, ja no podeu participar més. I amb res, amb menys de mig minut, l'Agnès ens diu qui s'emporta aquestes dues entrades pel partit de dissabte aquí a casa contra el Xuri. Fico tensió d'aquella que a mi m'agrada. Pensava que ficaves tensió o estaves fent les boletes aquelles del bingo? No, perquè el bo que tinc és que com que estic tot el programa anant mirant, a veure si la gent contesta, si no s'equivoca, qui ha votat Madrid, qui no ha votat Madrid. Saps? Veure qui ha votat correcte a l'Andorra, vaig ja ficant els noms a la base de dades, vale, així tothom sàpiga, exacte. La resposta era Andorra, eh? L'Andorra és l'equip que s'ha estrenat. El Madrid no s'estrena fins aquesta setmana. Claro. Ai. I això que vam estar parlant avui al programa. I això que l'Àngel Tornero ha votat Madrid, perquè jo l'he vist com votava. Ara acabeu de fer els highlights. Sí. Molt bé, doncs vinga, qui s'emporta les entrades? Doncs mireu, s'emporten les entrades per aquest cap de setmana la Nana. Molt bé, doncs enhorabona a Nana, que s'emporta aquestes dues entrades per aquest partit de dissabte de Puigcerdà contra Xuri. Interessantíssim partit. Les entrades, com sempre, les podrà recollir a de Guixeta, a entrada de pista. Exacte, nosaltres ara li enviem un missatge per privat a l'Instagram, o sigui que heu d'estar atents, que si us toca rebreu el missatge. Aneu a la taquilla al partit abans de començar, ensenyeu el missatge i ja tenen les entrades ja preparades. Molt bé, doncs ara anem a repassar els partits de la setmana. Bastien, ens queda aquest partit com deien aquest dissabte, on veurem aquest Xuri renovat i reforçat, i com bé ens explicava el David, i hem parlat aquí entre tots una miqueta, doncs un dels equips a tenir en compte, com sempre, però aquest any potser una miqueta més degut a tot aquest Uarte que ens ha desaparegut, que és una llàstima. Esperem tindre Uarte un altre any, perquè jo crec que feia molt bona feina, com deies tu, però un partit en el que tothom ha de pujar a veure, perquè animar el públic serà important també. Sí, i aprofitant la dinàmica ja de l'any passat i de les victòries i dels partits tan apassionants que vam viure l'any passat, doncs comencem la temporada de bon peu i emplenem la pista. Molt bé, comencem de bon peu, com dieu. Doncs l'Agnès, perdona. Parlant del partit de demà, puc fer la meva falca publicitària? Oh, i tant, pots fer el que vulguis. M'encanta! Recordar que ja es poden recollir els carnets de soci. Avui es podien recollir, si sou ràpids i en menys de 10 minuts esteu al poliesportiu, podreu recollir el carnet. Si no, demà a partir de les 7 podreu recollir-lo, doncs això, fins que acabi el partit pràcticament. A les 9 demà. A les 9? Era avui a les 7, que sí? Sí. Hi ha masses hores entre el meu cap, ja. Sí, els highlights aquells de les hores fallen i ens tiren, El que passa que també hem de recordar que els carnets no cal tenir-los físicament. Aquest any es donen, però si tenim el play-off ja el tenim allà. Vull dir que està bé tenir-los, però que no us preocupeu, que pugeu igual, que amb l'aplicació doncs, també funciona. I amb temps, clar. Vale. Perquè si no es fan unes cues a l'entrada... Sí, clar, no? Ja totes les cues, que si vingueu al carnet... No esperem a última hora, clar. Cues que necessitem, cues en el masculí i cues en el femení, de veritat. Aneu a veure el femení, que us agradarà. De veritat, no oblideu anar a veure els partits del hoquei femení, que són molt importants. Anem a dir de seguir els partits de la setmana, però, David, hay un partido que jugáis también esta mañana contra el Barça. Va, mójate un poco, dime, ¿qué esperas de este partido? Es un poco difícil, ¿no? Porque no sabemos el Barça cómo está. Vosotros conocéis mejor cómo estaban bastantes de esos jugadores. Sí, pero mójate tú, por eso te lo digo. Sabemos que tienen buena cantera, ¿no? O sea que al final los equipos inferiores del Barça han seguido jugando y tienen buenos jugadores. Y bueno, hablamos hace poco con José Luis Gallardo, uno de los directivos, nos decía que algún jugador extranjero que esté por Barcelona a lo mejor se incorpora, pero de momento no nos podían decir más, así que mañana sorpresa. Venga, va. A ver què passa. Anem pels partits d'aquesta propera setmana. Calling plays, hit the pass, then the run back.
Som-hi amb els partits d'aquesta setmana. Començarem pel Club Yellow Jaca Futbol Club Barcelona, que esmentàvem ara, demà a les 9:30 de la nit. I seguirà el Puigcerdà Xuri demà a les 10 de la nit. A la mateixa hora també tindrem el Majadahonda Andorra. I ja diumenge, debut del Madrid contra l'Andorra a 1:15. Recordem que aquesta setmana no tenim hoquei femení, tindrem Liga Nacional de Hockey Hielo U18. Demà dissabte a 2:02 tindrem el Club Yellow Jaca Futbol Club Barcelona. I també demà a les 2 Bipolo Majadahonda. I ja a les 2:04 tindrem el Club Gel Puigcerdà Xuri Urdin, aquí a casa. Doncs molt bé, aquests són els partits d'aquesta setmana, que bé, a poc anirem tenint més quan tinguem el femení, que aquesta setmana descansen. De veritat, el nostre primer programa de tots complets, agrair-vos a tots, moltíssimes gràcies, Bastien, de veritat, la setmana que ve més. Sí, gràcies a vosaltres. Gràcies, Carme, què tal, com ha anat? Bé? Bé, moltes gràcies. T'has passat bé? Sí. Agnès, com sempre, gràcies i bueno, hem de comprar un tren nou perquè et porti més de pressa, si pot ser. O un helicòpter. O un helicòpter, també. Vinga, Àngel Tornero, moltíssimes gràcies, fantàstic, i anem fent història cada dia més. Gràcies a vosaltres. Y Pau, anem fent números, muchísimas gracias también. David, muchísimas gracias por estar con nosotros, hablar con nosotros, ayudarnos y darnos tu visión del hockey, que siempre nos gusta. La semana que viene, más. Doncs, si voleu, com sempre, us deixem, com ja sabeu, aquest any volem tancar el programa amb música feta aquí per gent de Cerdanya. Avui tancarem amb els Fraser i la seva cançó Farol. Si voleu, ens retrobarem el proper divendres després del Cerdanya Actualitat en el 107.9 de Ràdio Puigcerdà. Sigueu bons, sigueu bones, porteu-vos bé o no, feu el que vulgueu, però sobretot, salut i hoquei.